serà tornar a repetir tot el que hem estat treballant fins ara i ho gravarem en vídeo. Amb aquest vídeo el que farem serà que ho donarem als vostres entrenadors. Escolteu-me bé. Ho donarem als vostres entrenadors i si vosaltres voleu una còpia per poder mirar les coses que heu après avui, per tenir-la a casa, li heu de demanar al vostre entrenador. D'acord? No, això no val diners. Vale? Li heu de demanar una còpia, vosaltres li porteu un CD i que ells facin una còpia. Llavors, explico el que hem treballat avui. És molt important per fer judo la manera d'agafar. No podem començar un combat i agafar-nos així. No va bé. No va bé perquè de seguida treuen la mà i fan el que volen a nosaltres. Llavors, el que fem? Saludar, ens quedem quiets. Què tinc més a prop ara? La màniga. Agafo la màniga fort i la tiro cap endavant. Aquí. El braç davant del seu cos. Intenta agafar-me amb l'altra mà. No pot. No pot. Quan faci força per treure aquesta mà, jo agafo l'altra i llavors faig la tècnica que jo vulgui. Torno a repetir. Salut. Treu pel davant amb força. Treu la mà amb força i el mou. Faig la tècnica que vulgui. Com que vull agafar la màniga i ell no està quiet, si la vaig a buscar, no me la donarà, l'haig d'enganyar. Com l'enganyo? Girant cap a l'altre costat, que ell es pensi que vull agafar la solapa. Giro i ja tinc la mà aquí. Quan la vulgui treure, faig la tècnica que jo vull. D'acord?